I el passeig marítim de Palma és un dels punts d'aquesta temporada turística on més es noten els efectes de la Covid-19. En els pocs hotels que han obert, l'ocupació del juliol ha davallat del 90% al 60%. L'oferta complementària també pateix per sobreviure i el sector de l'oci nocturn diu sentir-se atacat i demana ajudes. Es todo el año perdido, es todo el año, porque en febrero cerraron por el COVID, abrimos otra vez, empezamos a trabajar, quitaron antes la terraza, después el horario de trabajo, para nosotros no es bueno, no es bueno, tampoco por los turistas, porque ¿qué tengo que hacer? Me voy a comer una pizza, termino la pizza, quiero una copa, ¿dónde voy? Que está todo cerrado, todo. También los residentes, claro, que hay muchos que aún ni siquiera han cobrado, hay muchos que aún están en el ERTE, hay muchos que aún están... Nosotros que trabajamos con las cachimbas es muy complicado volver a subir la caja y no sabemos qué va a pasar, no han dicho fecha de si las van a volver a incorporar o no, entonces no... Estamos sobreviviendo como podemos. Molta incertesa i intentar per tots els mitjans no va de tancar. Els negocis aquí al passeig marítim fan front no només la falta de turistes, sinó també una economia local contreta per mort de la Covid-19. L'oci nocturn, un dels principals motors de la zona, diu sentir-se atacat en les mesures exigides pel govern. Molts destaquen que a la majoria no els compensa obrir amb els horaris imposats i demanen que els incloguin en les ajudes. Han convocat vaga per al proper dia 6 d'agost. Avui en dia són molts els hotels tancats encara quan ja gairebé acabam el mes de juliol. Els establiments com aquest, que s'ha pogut animar a obrir ara fa just només dos dies, han notat una davallada del 30% de l'ocupació. A poco que nuestros números dicen que abrir un hotel no supone más pérdida para la compañía que dejarlo cerrado, obviamente preferimos abrirlo porque además así apoyamos socialmente a Palma.